Vaig dir al Vall d'Aran, a la meva família, i fa l'any 75. Ja fa una colla d'anys, doncs. Sí, de la mà d'una multinacional. Llavors l'aposta que vaig fer, una aposta de futur, doncs és dedicar-me al servei. I vaig deixar la multinacional i llavors darrerament vaig tindre dos fills i vaig pensar projectes de futur. Els meus fills els ensenyaré jo com a professional el que sé, muntaré un negoci familiar. Molt bé. Que aquí hi havia un negoci, sí. Ocupava pues, 8 o 2 famílies, i que en aquests moments pues, bueno, ja ho veuràs, està tancat. I quants anys has tingut el negoci? El negoci, pues, mira, des de l'any 88 fins ara, fins l'any passat. I l'any passat, pues, bueno, la solució, pues, tancar. Tancar perquè bueno, els impagats, o sigui, tu penses que tens documentació, tens papers que no te serveixen per res. O sigui, tu tens un pagaré que no te'l paguen, a on vas? Perquè tu impagat, ganes de fer feina en tenies. En tinc. En tens. Estic una mica així mal fet, no? Sí. Perquè tinc els genolls, tinc l'esquena, però encara tinc ganes. Del que has pencat a la vida. De lo que he pencat. I ara m'agradaria saber quina és la teva impressió de tot això. La meva impressió és que això costarà, que no serà fàcil, que requereix decisions valentes, que de vegades no són les decisions més populars per entendre'ns, però que són necessàries per tirar endavant i per recuperar l'economia i per recuperar la confiança, com deies abans. S'ha de ser molt valent per ficar un negoci en aquests moments. Però això no vol dir que no hem de tenir confiança en el futur. I jo estic convençut que si hi ha gent vàlida al capdavant de les institucions del país, no ho resoldrem tot, no ho resoldrem tot, però començarem a posar les primeres pedres per fer el camí de la solució. Tinc molta esperança en Catalunya, crec molt en Catalunya. Són gent treballadora, gent emprendedora, entens? I s'han fet les coses tan malament que per poc que es falli, per poca feina... O sigui, jo crec que l'empresari, la gent, el que necessita és confiança, recolzament. Confiança.